La 45a edició de l'exposició d'art a Manresa contra el càncer es va inaugurar aquest divendres a la sala Espai 7 del Centre Cultural del Casino de Manresa, organitzada per la seu local de Manresa de l'Associació contra el Càncer amb la col·laboració de l'Ajuntament. Una vegada més, els quadres queden exposats a l'espera de ser subhastats a favor de la lluita contra el càncer. Els diners recaptats es destinaran a finançar projectes de recerca oncològica, campanyes de sensibilització i ajudes directes als malalts i a les seves famílies. Doncs mira, és important sobretot perquè és a benefici de la lluita contra el càncer. I llavors, a part de la importància que té conèixer les obres d'art, a part de l'art, està carregada de bons valors aquesta exposició, perquè és, ja dic, a benefici de la lluita contra el càncer. I les obres les cedeixen generosament tots els pintors i pintores. I és molt important, i a més, per mantenir-la des de fa 45 anys. Les dos vessants, se donen la mà, l'art, i que és el més maco en realitat de la vida, i la malaltia, el càncer, la falta de salut, el benestar i la falta de la pèrdua de la salut i del benestar. Hi ha dues coses sempre que són les més importants, l'art i l'ajuda contra el càncer. Es podrà visitar de dimarts a diumenge de 4:45 de la tarda a 9:15 del vespre. Com ja és tradicional, les obres que s'exposen són cedides pels seus autors, artistes d'arreu de Catalunya, o per les seves famílies, i configuren una exposició molt diversa, amb tècniques i temes diversos. És una exposició, sempre ha estat variada, però aquest any, és que ho diré ara quan parli, és molt variada, perquè hi ha pintors de fa 45 anys, que alguns ja també han traspassat perquè s'han mort, però en canvi estan presents gràcies a les seves obres que ens cedeixen la família. Després també n'hi ha de nous, també hi ha bastants de nous. També hi ha molts, diguéssim, més dones que abans, o sigui, és molt variada perquè hem augmentat molt les, diguéssim, les característiques de l'estudió. Abans sí que era d'una sèrie de pintors, però ara són aquests, més uns de nous, més alguns que s'han mort però no es donen la família. Després moltes tècniques diferents i també molts temes, perquè hi ha paisatge urbà. La subhasta tindrà lloc el 2 de desembre a 8:15 de la tarda.